programa zero tenim aquesta màxima. Si el Nadal no va a programa zero va al Nadal. I això és el que hem fet, no? Miquel Àngel Nadal, bona tarda. Bona tarda. Què, a punt ja celebrar el Nadal? Ja saps on el passaràs, aquí, allà? Com ho faràs això? No, suposo que entremig, però quan vinguin les vacances, pues, normalment la gent que ve de fora pues, dirà de marxar i veure la família. O sigui, jo marxaré cap a Mallorca el dia que pugui. Molt bé. I has tingut algun regal o no? No, el rei no ha vingut encara. Encara. Si el diumenge mos donen aquí els tres punts, també m'ho voldrà de meravellar el dissabte. I també vist sortir, així com tots els teus companys, amb una caixa una mica grossa blanca. Què era? Un pernil. Per començar les festes. Ah, així, sí, així ja teniu regal. Bueno, se pot dir que sí. Home, un pernil. Un pernil sempre ve bé. I qui us l'ha regalat, es pot saber? O... Ah, que no sé si és un regal o si després mos passaran factura. Veurem a final de mes. Ah, això és espera, un moment de... Si és un regal, suposo que sortirà una mica més bo. Ah, estupendo. Escolta'm una cosa, hi ha hagut darrerament una certa polèmica amb el tema de les pancartes i tal. Nosaltres aquí fora hem vist una, no sé si l'has vista tu també, d'una coneguda marca de gran super, o sigui, una coneguda gran superfície que diu anticipa't al Nadal. Que això t'afecta a tu o...? No, és que n'he posat unes quantes. Posa aquesta, anticipa't al Nadal, després arriba Nadal... Ah, les has posades tu? Algunes sí. Ah, sí. Ara lliguem caps. Falta una mica de moral i res. Vull dir, endamunt Nadal... Sí, ah, sí, sí, fantàstic. Claro. Molt bé, molt bé. I escolta'm una altra cosa. Sempre es diu allò que el futbol és com un espectacle, no? Depèn. Depèn del dia. Depèn del dia, sí. Però darrerament hem vist que tots els jugadors de futbol estan molt de moda que facin anuncis i coses així. Tu t'hi veus en cor, per exemple, jo què sé, et veus anunciant torrons amb una barba blanca i un barret i una panxa o una cosa així o no? Hombre, si paguen bé, vols posar la barba que faci falta, eh? Però no, la veritat és que sí que s'ha posat de moda el futbolista en aquest cas, perquè el futbol en aquest moment pues, està en alça tal vegada i s'està creant pues, el que és la publicitat també de futbolistes. I, en fi, suposo que qui més que menys algun anunci ha fet. Sí, perquè tu el tema de natilles i tal, i cantant una mica, com ho tenim? No, el de natilles ho deixem per altres companys, no? Millor. Millor. Això del cantar no acaba d'afinar massa. Bé. I per quan la primera pel·lícula protagonitzada per la plantilla del Barça? Perquè ja vam tenir un disc, però ara falta la pel·lícula. La pel·lícula... Hòstia, això va de cachondeo, tu. No, això és sèrio. Esperem una pel·lícula del Barça. Sí, no, d'aquí prest, em sembla que sí. No ho sé, esperarem que mos paguin el guion i després ja veurem com interpretam. Ah, molt bé, fantàstic. I què més? Doncs bé, més que res, desitjar-te molt de sort, agrair-te molt i abans que marxem m'agradaria que firmessis el nostre full de records que ara molt amablement em seran. Moltes gràcies, Veus, aquí tenim el full. A la meva esquena, sisplau. Ara així faig com... Segur que més d'un autògraf de moltes esquenes has firmat, no? Hola, ja s'ha carregat el full. Hosti, com ets, eh? Com ets, eh? De moment no acaba de sortir massa bé, però... Vull veure i... Bueno. Ah, però ja queda bé. Força, amb força. És amb força. Més personal. Sí. Doncs moltes gràcies.